Hola, petits talents científics. Us volem donar les gràcies per la vostra participació des de Cosmocaixa i des dels equips de la Fundació La Caixa, tant d'Educaixa com de l'àrea de divulgació de la ciència. Per nosaltres és molt important la vostra participació. També moltes gràcies a tots els mestres que heu participat en aquest programa, en aquesta edició. És molt important el que esteu fent, és molt important per nosaltres des de la institució poder estar al vostre costat, mestres, donant-vos recursos perquè després pugueu treballar amb els nens i nenes en aquests programes tan interessants que tenen a veure aquest any amb el clima i amb els canvis que estan propiciant en la nostra societat, perquè la societat d'avui en dia us necessita. Necessita que cada vegada més tinguem les futures generacions com vosaltres preparats per investigar i per construir una societat millor. Moltes gràcies, repeteixo també, afegir en aquests agraïments l'oportunitat de col·laborar amb la Fundació Catalana de la Recerca i amb l'Institut d'Educació de l'Ajuntament en aquest projecte tan interessant. Cosmocaixa està al vostre servei sempre, ho sabeu. Hola, nenes i nens, i mestres, que no ens els podem pas deixar. Heu fet un conte, que xulo! Un conte veient com anava canviant el vostre entorn. Heu observat. I a partir d'aquí us heu fet preguntes. I d'aquí heu fet un conte, heu experimentat. Quina passada! El cert és que quan hem vist els resultats ens hem quedat palplantats. Hem dit, caram, aquests nens i aquestes nenes, que bé que ho fan. O sigui que moltes felicitats. I estem molt contents que hagueu participat en la vostra escola amb els vostres professors i professores. I ara ho heu fet sobretot amb un sentit, la vista. Però que vosaltres també en feu servir d'altres de sentits, per exemple el tacte, que us toqueu, és guai, O també escolteu, oloreu. Això dels sentits dona molt de joc. Sí que ara n'heu fet servir un, el de la vista, que és veritat que és el més important. Però també en podeu utilitzar d'altres. O sigui que gràcies. Gràcies per col·laborar, per fer aquests contes tan xulos, com he dit abans. I que vosaltres, quan us fan un regalet, li doneu les gràcies? Doncs mira, nosaltres també li volem donar les gràcies al que ens ajuden a que vosaltres pugueu fer aquests contes, que és l'Institut Municipal d'Educació de l'Ajuntament de Barcelona i a la Fundació La Caixa mitjançant Educaixa, que fa 8 anys que ens ajuden. És a dir, fa més anys que ens ajuden que alguns dels anys que vosaltres teniu. Però sobretot a vosaltres i als vostres mestres. Que vagi molt bé! Us volem donar les gràcies des de l'Ajuntament de Barcelona perquè sabem que heu estat fent uns projectes científics fantàstics i que els heu convertit en contes. Us volem donar les gràcies també als mestres que heu acompanyat els nens i nenes amb la seva curiositat científica, en fer-se preguntes, en trobar respostes. I estem molt contentes perquè sabem que heu estat observant el vostre entorn, veient com creixien les hortalisses a l'hort, què els hi passava als arbres a les diferents estacions, quins insectes volaven al pati o què passava al parc al costat de l'escola. Poden semblar preguntes molt simples, però darrere hi ha una descoberta de l'entorn que necessita, com segur que també heu anat experimentant, ser pacients, donar-li temps, perquè sabem que la paciència és la mare de la ciència. Us volem animar a que continueu fent experiments i fent ciència, perquè vosaltres sou els científics i les científiques del futur que ens heu d'ajudar a resoldre preguntes per viure en un món millor. Per això avui us donem les gràcies per tota la feina que heu fet i ara a gaudir del conte. Hola a tots! Benvingudes als misteris de la cargola de Collserola! M'encanta ser a la vostra tele. Se'm sent bé? Ja sabeu que al nostre programa resolem cada setmana un misteri d'algun dels habitants de la muntanya de Collserola. El misteri d'avui és molt misteriós. Veniu, veniu. Resulta que pels voltants del pantà de Vallvidrera, just on jo visc, han començat a aparèixer una mena de dibuixos al terra.
unes ones platejades i brillants que apareixen al mig del camí i després desapareixen, sense deixar rastre. Ha arribat el moment de començar a investigar, així que començarem pels habitants del pantà. Seguiu-me! He decidit començar la meva investigació sobre aquestes ones platejades preguntant a la Bàrbara Bat, un peix de l'espècie bat de muntanya molt comú al nostre entorn. Bàrbara! Bàrbara! Ostres! La cargola de Collserola! M'encanta el teu programa! Això vol dir que estic sortint a la tele? A la mama! Això vol dir que hi ha un nou misteri! M'encanten els misteris! Explica'm, què passa? Doncs mira, Bàrbara Bat, just per on jo visc, han començat a aparèixer pels camins unes ones platejades i brillants que apareixen i desapareixen. Que misteriós! Precisament per això ho estic investigant. Deixa'm pensar. Unes ones brillants que apareixen i se'n van... Sé què és! Sé què és! Sé què és! Sé què és! Jo ho he observat! Ho he observat perquè quan ve la pluja i les gotes cauen sobre la superfície de l'aigua es fan unes ones, sí, unes ones brillants, que primer apareixen i després se'n van. Sí, segur que és això! I resol el misteri! Visca! Bàrbara Bat. Hola? Bàrbara Bat, no et sàpiga greu, però em penso que no has resolt el misteri. D'on surt aquesta veu? No et vull treure la il·lusió, però em penso que hem de pensar una mica més. Però, qui parla? Aquí dalt, sóc en Nemesi Nenúfar. A veure, sense ànim d'ofendre, però resulta que la cargola de Collserola... Per cert, hola a totes, Hola, Cargola, m'encanta el teu programa. Doncs la Cargola ha dit que les ones sortien al mig del camí. I les ones que diu la Bàrbara Barb surten aquí sobre l'aigua. I per això penso que hem de buscar una altra teoria. Em deixeu pensar? Sí, pensa, pensa. Unes ones vibrants que apareixen al mig del camí i se'n van... Sé què és, sé què és, sé què és! Jo he observat que quan bufa el vent els meus pètals es mouen, igual que es mouen els meus pètals. Es mouen les fulles dels arbres i els camps de roselles i les espigues de blat. I també les herbes. Com si l'aire fes ones amb elles. I quan el vent para, desapareixen. Segur que és això. He resolt el misteri. Nemesi Nenúfar, perdona, que t'estava escoltant. I això que dius no té sota ni volta. Un moment que em presento. Soc el Gall Teletreball. Sé que és una mica estrany aquest nom, però és que veu que ara està molt de moda. La cosa és que les ones del vent apareixen i desapareixen i les podem veure des del camí. Però no són brillants. I per això hem de plantejar una altra teoria. Us esteu oblidant d'una cosa. Oh, mira, han servit l'aperitiu. No sóc l'aperitiu. Sóc Cíntia científica i estan molt bé les vostres teories, però us esteu oblidant d'una cosa molt important, del mètode científic. Observar, fer-se preguntes, plantejar una hipòtesi, experimentar, analitzar i concloure. Cargola, què has observat? Doncs cap als voltants del pantà de Vallvidrera, just on jo visc, han començat a aparèixer una mena de dibuixos al terra. Unes ones platejades i brillants que apareixen al mig del camí i després desapareixen sense deixar ni rastre. I només les has observat on tu vius? Sí. I per exemple, allà no n'hi ha? No, allà no n'hi ha. No, aquí no n'hi ha. Has anat a comprovar-ho? A veure, quin és el primer pas del mètode científic? Observar. Doncs vinga, observa. Entesos.
Ja hi vaig. És que vaig una mica lenta i com que el gall ja dic que no hi havia cap ona, però si diu el mètode científic... Oh! Les ones! Oh, les ones brillants al camí que apareixen i desapareixen! Han aparegut i abans no hi eren! Fer-se preguntes! Com pot ser que ara hi siguin? Plantejar una hipòtesi. Si quan he arribat jo les ones han aparegut, potser és que jo mateixa les he portades. Experimentar. Em mouré d'aquí cap allà. Si quan arribo allà i apareixen ones, es demostra que les faig jo. Analitzar. A veure... Oh! Les ones brillants! Han aparegut! Mireu, mireu! Ostres, les ones platejades i brillants són la meva traça! Jo les dibuixo al terra quan passo. Veieu? Ho hem observat, experimentat, demostrat. Hem resolt el misteri! I una altra cosa us vull dir. No era la pluja, ni el vent, però aquestes idees també han estat molt útils a la investigació. Els errors són superimportants pel mètode científic. Superimportants. Adeu! No era pluja, no era el vent, era jo mateixa. I em pregunto, quantes de les coses que passen al meu voltant passen per alguna cosa que faig jo? Per on em moc, cap on vaig, o el que menjo, fa pensar, Sí, Però ja seguirem pensant un altre dia, perquè ara hem d'acomiadar el nostre programa. Ja ho heu vist, no hi ha misteri que se li resisteixi a la Cargola de Collserola i al seu equip d'investigadores científiques. I vosaltres teniu algun misteri per resoldre? Expliqueu-me'l i el resoldrem juntes. Ja sabeu on trobar-me, a Collserola, ben a prop del pantà de Vallvidrera. Seguiu la meva traça. Adeu!